Doncs realment tots els projectes que actualment conviuen a la Fundació del Tenis Català fa ja anys que van sorgir. El primer, però, és el projecte de tenis en cadira de rodes, que òbviament va destinat a persones amb discapacitat física, i aquest ja porta més de 25 anys. Al llarg d'aquests últims anys s'han anat afegint altres projectes, com pot ser el Blind Tennis, que va destinat a persones amb discapacitat visual o cegues, educació especial, tenis i salut mental, tenis a les presons i tenis per persones amb discapacitat intel·lectual. I de fet també hi ha un projecte que es diu Insert Esport, que va destinat a adolescents en risc d'exclusió social. Nosaltres el que fem és els formem a nivell tècnic perquè després puguin tenir una sortida laboral. Contrae un pelín más a la pelota, ¿vale? Intenta golpear recto al cuerpo, paralelo al cuerpo, para que vaya recto. Fa un any i mig que porto jugant a Blind Tennis i em vaig decidir perquè em van comentar des de la Federació Catalana d'Esports per Cecs que feien aquest projecte per nosaltres, que també era una bona iniciativa en el sentit de que, bueno, com el tenis, diguéssim, normal, la bola va molt ràpida i no es pot veure, es costa de seguir i són molts moviments i molta velocitat, doncs donaven una opció de poder adaptar-ho i de poder jugar cap aquí. És un ambient diferent, és a l'aire lliure, la veritat que és una experiència que jo recomano perquè també desconnectes del típic esport que estàs dins d'un pavelló i la veritat que també l'ambient que hi ha aquí, que es respira molt bé, jo ho recomano. Jo crec que és una millora com pas a pas, perquè jo quan vaig començar aquí hi havia ja un grup de persones que fèiem els entrenos molt de vespres, de 8 a 10 del vespre, i era un grup que potser en aquell moment devien ser unes 8 o 10 persones, i el projecte ha anat creixent poquet a poquet, tant en més alumnes a tenis en cadira de rodes, com en altres disciplines que s'han anat incorporant, 7 disciplines diferents o un munt d'alumnes, vull dir que ha sigut una progressió lenta però progressiva i segura. Sens dubte hem crescut molt, però queda moltíssim per fer, queda molt. I sobretot sempre pensant en els beneficis que aporta l'activitat física i a quants usuaris, a quants beneficiaris encara no hem arribat i hem de treballar per això.